El dia 22 de març se celebra el Dia de l'Aigua i és necessari lluitar per reivindicar la seva importància i abordar la crisi que està travessant ara mateix. Hem vingut a la seu d'Ava Saja per parlar del director Genaro perquè ens explique com està l'assumpte de l'aigua en el camp a hores d'ara. Pues mira, el auia, l'agricultura, la ganaderia sense auia no n'hi ha futur. És a dir, els agricultors i ganaderos, si volem viure de l'activitat agroganadera, necessitem l'auia. I per això hem de pelear per allò. Sí que és de veres que hi ha sectors productius que requereixen més auia per tenir una producció adequada i treure una rentabilitat, però la veritat és que el futur de l'agricultura està en auia. Sense auia no hi ha futur. Quins passos necessaris n'hi ha que donar ara mateix per a que l'auia estiga més a l'abast de tot? A veure, si nosaltres volem passejar pel camp i veure camps nets, verds, molt bonicos, i indudablement que traga una rentabilitat, estem parlant de quilòmetre zero, productes sanos, seguros, doncs aquests camps necessiten d'auia. I per això és precís que els actuals governants consensuen en nosaltres, en el sector agrari, una política hidràulica adequada, on no se perga olla al mar, com està passant avui, on se poden crear envases que almacenen l'auia, o les mateixos les capes freàtiques dels pous on s'almacena auia en els subterrànios. És a dir, n'hi ha que crear aquests almacenaments d'auia per garantir un futur en auia. El camp i la ganaderia necessiten auia, és precís, i esteu treballant i reivindicant sempre el que fa falta. A més, Ava Saja es va mobilitzar també el diumenge, 20 de març. Va anar a Madrid per a aquesta manifestació a nivell nacional. Com va anar i quin balanç faries d'aquell dia? A veure, des d'Ava Saja qualifiquem aquest dia com un dia històric. La veritat és que jo crec que el qualificatiu que ho defineix és que la mobilització que hi ha a Madrid el passat diumenge va ser d'històric del món rural, el món agro. Jo crec que no recorde una manifestació tan massiva i de tanta participació com la que hi hagué el diumenge passat. Jo crec que més de 800.000 persones participaren en un dia històric, com ha dit antes, en una manifestació multitudinària, perquè la veritat és que les polítiques actuals estan ofegant al sector agrari i a totes les activitats que estan en l'entorn del sector agrari en el món rural. I, indudablement, ahí va estar la resposta de tot el sector rural. I heu rebut algun tipus de resposta dels polítics? Ha hagut algun moviment? De moment hi hagué participació de molts partits polítics. També és de veres que n'hi ha hagut una resposta per part del ministre dient que tenia que treballar conjuntament, però la veritat és que n'hi havia clar quines eren les nostres reivindicacions i en aquests moments no han tingut ningun tipus de resposta. El Camp Valencià seguirà lluitant perquè s'aconseguirà tot el necessari i per tindre aigua per a tots.